Estem davant de la pastisseria Kessler Galimany, una pastisseria, com diu aquí a l'escut, és de l'any 1950. Déu-n'hi-do, ja són 64 anys. Aquí tenim ara el que porta el negoci, que és el fill dels Kessler Galimany, que es diu al revés, Galimany-Kessler, perquè Kessler era la mare i Galimany era el pare. Van posar, suposo, Kessler primer perquè era un nom que als anys 50 sonava, hi havia unes nenes famosíssimes de tota Europa, les germanes Kessler. Les germanes Kessler, efectivament, sí, sí. Però bé, el que més es veu d'aquesta botiga és aquesta cantonada fantàstica que la fa visible des de la plaça de Sants, que bueno, la plaça de Sants la tenim aquí a 60 o 70 metres, no gaire més lluny. Efectivament, ja portem aquí uns quants anys, i ja tenim aquí la tercera generació, perquè els meus fills també ja estan arrelats aquí amb la pastisseria. Ja tinc el mestre pastisser, que és el Carles, que em porta l'elaboració de l'obrador, i bueno, la meva filla, que la tinc a la cafeteria, i també treballant. Que està al carrer que fa precisament la cantonada, que és el carrer Cros. Carrer Cros número 3. És una cafeteria que també ja porto 12 anys, cafeteria Forn de Pa, i bueno, aquí estem destacats, estem al carrer de Sants, i si més no, el meu pare em va posar el llistó molt alt. I són 4 o 5 quilòmetres banda i banda de botigues, al carrer de Sants, unit a Hostafrancs. El carrer de Sants és una tirada llarguíssima, és el carrer comercialment més llarg d'Europa. Molt bé. Avui per avui és el que diuen, Bé, doncs aquí està aquesta pastisseria, entrem a veure-la. Entrem-hi, vinga. El Joan Galimany Kessler ja va néixer en aquesta pastisseria, d'alguna manera, diguem. Sí, de fet, a mi diuen que vaig néixer entremig d'un sac de farina i un sac de sucre, o sigui que... Una bona manera de néixer. Una bona manera, sí. Ja porto 58 anys aquí, aquesta botiga la vaig agafar jo ara farà uns 25 anys, arrel de la mort de la meva primera senyora, doncs la vaig agafar jo, i, bueno, si més no, ara ja estic en pleno auge i portant-la amb tot el meu carinyo. I amb tots els fills, com has explicat? I amb tots els meus fills, sí. Ja en tinc 2 treballant aquí, i el petit perquè encara té 16 anys, però, bueno, aquell se'n va per estudiar. Des de que es va obrir, que ho deus, bueno, petitíssim, o encara no havies nascut, però fins ara, sí que ho sabràs, com ha variat la pastisseria i com ha variat aquesta pastisseria? Bueno, ha evolucionat en molts factors. Però sí que és cert que dintre dels estudis que jo he anat fent en pastisseria, perquè cada any anava a fer reciclatges de treballs, ha evolucionat que els canvis notaris de textures, els gustos, tot això ha canviat bastant. Però tornem a la tradició antiga, Tornem als braços gitano, als massinis... Jo et diré que soc família de pastissers, de forners, que jo recordo perfectament que als anys 50 la gent entrava a comprar reposteria, la que podia, perquè clar, la gent era pobreta aquest país, i deia, posi'm molts de mantequilla. I a partir dels 60 van començar a dir, no me'n posi de mantequilla. No, sí que és veritat, sí que és veritat. Aquest canvi de mentalitat. Hem canviat una miqueta les textures del sucre. El sucre ara ja no en posem tant. Ja no fem les coses tan dolces, tan extremadament dolces. Abans ficaven 300-350 grams de sucre per quilo de nata. Ara ja treballem amb 150, o sigui, fixa't tu que el canvi és molt notable. I la veritat que fem una gran variació de productes també per canalla. Llavors, aporta molt menys sucre, l'elaboració és molt diferent, és molt més artesana, no porten tants adulcerants ni conservants. Pensa que el que fem a la pastisseria, el dia següent hi ha moltes coses que s'asseca. Per què s'asseca? Perquè no hi ha conservants i coses d'aquestes. O sigui, es fa al dia? Al dia. Treballem el croissant al dia, els xutxos al dia, el brioix al dia, l'enciamada al dia. La pastisseria de restaurant tan diferent de la pastisseria de botiga és pel moment, la de botiga és pel dia. Efectivament. La diferència, no per la setmana, no, és pel dia. És un treball que fem fets pel dia. Sou bomboneria, també? Efectivament. Els famosos sou vosaltres? Part d'ells. Me dono suport d'una empresa que és un bomboner artesà, que és un gran amic meu, i llavors tenim part d'aquesta bomboneria, la fem compartida, perquè no en dona per tot. Bé, clar,
és la quantitat de fabricació, com els torrons, els de Xixona, venen de Xixona o de Catalunya, però els fa unes empreses que només dediquen a fer torró de Xixona i de... Tenim una gran varietat fet nostres, no? De trufats, de Xixona, de cremat. El cremat nostre és fantàstic, és una passada. I, bueno, i amb això hi ha els complements dels panellets, que també ens... De tot, és el que anava a dir. De totes maneres, crec que del que sempre parla el Joan, perquè és un puntasso, és dels panellets. Què ha passat amb els panellets d'aquesta pastisseria? Bueno, són els més alts del món. Tinc un gran orgull de poder dir que hem pujat al punt més alt del món els panellets de la pastisseria Kessler. Efectivament, van pujar a un pic que és el del costat de l'Everest, no? I es va pujar el Carles Vallès, que és un gran amic meu. I veí? I bueno, es van portar envasats al buit, preparats, els hi vaig preparar uns quants quilos, i tot això que se van portar cap al Camp Mandú, que és un de la muntanya germana de l'Everest. I allà es va fer una foto... Efectivament. Allà van fer amb un pòster molt gran que posava Kessler Galimany Pastisseria. I això t'omple d'orgull, no?, de poder dir que tens els panellets més alts del món. Els botiguers de Sants, de la carretera de Sants, de la carretera d'Hostafrancs, que formeu aquesta unió de moltíssimes botigues. Ja ho ve 300 i pico, 400 botigues amb aquest carrer. Efectivament, sí. Us sentiu, a part de sancencs, una mica oblidats o molt identificats amb el centre de la ciutat? Bueno, una mica oblidats, tampoc diré que estiguem oblidats, perquè l'esforç és nostre. L'esforç és nostre, no ve de dintre que ens arropen, sinó que som nosaltres que hem intentat destacar. Hem destacat amb imatge, hem destacat amb ventes i hem destacat amb botigues. Però sí que és veritat que tots els carrers comercials, tots, ens han baixat ventes, han baixat estructura. T'he fet aquesta pregunta perquè estem en un moment que es parla tant i tant d'ajudar a les botigues emblemàtiques i a les botigues tan conegudes, però quan ens ensenyen la llista de botigues emblemàtiques i botigues conegudes, pràcticament totes són de l'Eixample de Ciutat Vella. I que no hi ha més ciutat. N'hi ha més, sí. I molts districtes de Barcelona, barris de Barcelona, que abans tenien vida pròpia i, per tant, tenien moltes botigues. Es parla molt de dintre de la ciutat, però de fora d'Extraràdio, de les Corts, Sants, se'n parla poc, és veritat. I d'Horta i de Sant Martí. Efectivament. I Sant Andreu, etcètera. Molt bé, tornem a la realitat de la botiga Kessler Galimany, o Kessler. Com ho veus, el moment? Com el tens, aquest moment de la pastisseria? Barcelona i Catalunya sempre han sigut pioneres amb la pastisseria. Molta gent ha vingut a aprendre aquí, ha treballat xocolata, sobretot, i moltíssimes coses més. Són potser, i ara és una informació que la tindries donat tu, però per això som família pastissers, som capdavanters en canviar l'ús de la pastisseria. No serveix per alimentar, sinó per delectar. La formació de la pastisseria sí que és veritat que li han donat un aire molt diferent, però el que sí t'haig de dir que l'artesà, si te creus el que estàs fent, pots sobreviure. I sobreviuré. Jo he passat tota la crisi amb 12 persones i les tinc totes. Què vol dir això? Doncs que m'hi he esforçat en no abaixar la guàrdia, m'hi he esforçat en aprendre coses noves, m'hi he esforçat en tindre coses diferents, aprendre constantment, s'ha d'aprendre sempre. I d'alguna manera per això encara estic aquí i jo crec que estaré molts anys, donaré molta guerra. Quan veiem els pastissos d'aquesta pastisseria Kessler, què diguem que us diferencia de les altres? Què teniu vosaltres que has de venir a buscar aquí? Qualitat. Hi ha qualitat, tenim un tracte humà, que això és molt important, tenim el tu a tu, sabem el que es pot i no es pot donar, en aquest cas se pot donar tot, però sí que és veritat que jo com a Joan Galimany també he fet molt pel barri, estic molt al barri,